Com que és festiu, a la cua del cinema hi ha més gent de l'habitual. Veig l'Helena rere el taulell repartint les seves frases automàtiques per vendre una entrada. El seu atractiu casual, la seva brillantor i la simpatia que irradia són igual de presents que el primer dia que ens vam embolicar. Donar-se un temps i altres mentides. És una novel·la de comèdia romàntica, entre cometes, plena d'humor i d'ironia. El protagonista d'aquesta novel·la és el David, un millennial que ha estudiat per ser guionista de cinema, però de moment no ha tingut gaire sort en aquest món. El David viu rodejat de pel·lícules, ja que va heredar l'últim videoclub de Barcelona que regentava el seu avi. En aquest llibre, el David ens ensenyarà que l'amor no és com en les pel·lícules. Qui no ha somiat amb un amor de pel·lícula? Però el que no sap el David és que la realitat de les relacions és molt diferent. El Dani de la Orden va néixer a Barcelona i va cursar els estudis de cinema. Va ser arran de la seva primera relació amorosa que es va adonar que podia explicar tot allò que sentia. Si t'agraden les novel·les de comèdia romàntica amb un toc de realitat i un final inesperat, aquesta és la teva novel·la.